Fans de l'Anna Fent, així és com es titula el nou disc de Red Perit i el col·lectiu Bioni, un grup de música igual a dir que va presentar el seu primer treball diumenge passat al Tarambana. Aquest projecte musical va sorgir fa uns anys enrere gràcies a Marc Mateu, un compositor, productor, pianista i cantant que es va atrevir a treure el disc en solitari de Red Perit l'any 2014. Ara, ell amb la seva banda ha composat una sèrie de cançons que barregen el funky i el soul i que han estat creades amb la filosofia de l'Anna Fent. L'any 2014 em vaig decidir finalment a treure un primer disc després de molts dubtes. Vaig fer un disc jo sol amb algunes col·laboracions i el 2015 vaig decidir intentar-ho en banda, que em feia molta il·lusió poder tocar, poder fer concerts sobretot i a part poder tocar amb un grup als meus temes. I després de bastant buscar doncs, vaig trobar aquests músics que tinc aquí darrere que els he posat el nom de Col·lectiu Bionic, per diferenciar una mica el primer disc amb aquest nou disc que he fet ara, que l'he fet amb ells. Aquest nou disc en conjunt s'ha presentat al públic aquest mes de febrer i durant els propers mesos Red Perit i el Col·lectiu Bionic es trobaran al Teatre d'Igualada i a la Bauhaus de Terrassa per mostrar el seu nou disc Enemics de l'Anna Fent. Una tarda gris.